Bona tarda a tothom i gràcies per acceptar la nostra invitació a participar en aquest webinar. Esperem que sigui del vostre interès i gràcies també per la paciència i per acompanyar-nos tot i aquest retard. Permeteu-me que em presenti. Em dic Maria Bargalló, soc la vicepresidenta de Justícia i Pau de Barcelona, una de les entitats convocants, conjuntament amb Economy of Francesco, la Fundació Joan Maragall i el Centre d'Estudis Cristianisme i Justícia. I m'acompanyen dos representants d'aquestes entitats convocants que intervendran a continuació. El senyor Joan Rigol, membre del patronat de la Fundació Joan Maragall, molt conegut per tots vostès, expresident del Parlament de Catalunya, i el senyor Bernat Sallarès, membre del comitè organitzador d'Economy of Francesco, que de fet serà qui presentarà les persones que han d'intervenir i moderarà pròpiament aquest debat. He d'excusar el Centre Cristianisme i Justícia perquè no els ha estat possible enviar avui un representant. I també vull esmentar, abans de començar, que la gestió tècnica d'aquest seminari corre a càrrec de l'empresa de comunicació Ànima 7 i que és qui ens ajudarà, com fins ara, a que tot acabi funcionant amb el suport del senyor París Grau. Bé, de fet, aquest debat s'emmarca en un treball previ que ja va començar fa uns 4 anys, a través del qual Justícia i Pau, Cristianisme i Justícia i la Fundació Joan Maragall, davant les múltiples desigualtats i problemàtiques generades per l'actual model econòmic dominant, hem volgut divulgar les propostes i reflexions que es fan des del pensament social cristià en matèria econòmica, que sovint són molt poc conegudes. Creiem que són una aportació interessant a fi de promoure una economia diferent, més humana i promotora d'un desenvolupament humà integral. Així, aquests 4 anys, les 3 entitats hem organitzat diversos debats públics sobre la realitat econòmica i també alguns espais de trobada entre associacions empresarials i sindicals amb els quals hem intentat afrontar el repte de trobar camins per la transformació de l'economia. Però, de fet, el motiu immediat d'aquest debat és el que el papa Francesc ha convocat del 19 al 21 de novembre una trobada internacional virtual de joves economistes sota el lema Economy of Francesco, és a dir, l'economia inspirada en Sant Francesc d'Assís, justament amb la intenció de crear un procés que promogui una nova economia favorable al bé comú i a l'economia integral. I en ocasió d'aquest esdeveniment internacional i les trobades locals hem tingut ocasió, ja fa uns mesos, d'entrar en contacte amb el comitè organitzador d'Economy of Francesco a través del professor Bernat Sallarès, que, com he dit, serà qui dirigirà aquest debat. I hem intentat trobar espais de col·laboració i d'aquí va sorgir la idea de convocar aquest seminari amb el desig que pugui contribuir justament a generar aquesta xarxa d'economistes i d'altres persones que volem una economia diferent, una economia veritablement al servei de les persones. I bé, jo ja he fet aquesta breu introducció, passo la paraula al senyor Joan Rigol perquè intervingui en nom de la Fundació Joan Maragall. Senyor Joan Rigol. Molt bé, sembla que no el tenim ara mateix. Si els sembla, m'avanço al senyor Joan Rigol i segur que tindrem oportunitat de sentir-lo, ni que sigui potser al final d'aquest webinar d'avui. Bé, doncs, em presento, soc Bernat Sallarès, soc participant i també organitzador d'aquest esdeveniment d'Economy of Francesco, que, com sabran, i com bé ha dit la senyora Maria Bargalló, va ser un esdeveniment pensat i volgut pel papa Francesc, que bàsicament volia reunir el passat mes de març d'aquest any 2020, volia reunir més de 2.000 joves, economistes, emprenedors, empresaris, changemakers a Assís per repensar l'economia, per generar noves vies, nous camins a nivell econòmic. Com es poden imaginar, aquest esdeveniment del març va quedar posposat degut a la pandèmia mundial que estem vivint i el que hem aconseguit fer és reconvertir aquest esdeveniment que s'havia de celebrar a Assís el passat mes de març, s'havia de celebrar aquest novembre de 2020 a Assís. Evidentment, també ha estat impossible i, per tant, s'ha reconvertit de la següent manera. Hi haurà un esdeveniment virtual
aquest pròxim mes de novembre i un esdeveniment físic que esperem que es pugui dur a terme el pròxim mes de novembre del 2021. Això és d'aquí a un any. Per tant, substancialment el que ha passat amb Economia Francesco ha passat de ser un esdeveniment, un esdeveniment d'una setmana, ha passat a ser un procés, d'alguna manera. Fa uns mesos ja que hem començat a treballar amb aquests grups de treball, amb joves, economistes, empresaris, emprenedors. Ens reunirem virtualment aquest novembre i esperem trobar-nos el 2021. Però m'agradaria subratllar un fet, que és el fet paradigmàtic d'aquest moviment, que és el fet que el papa Francesc hagi volgut que siguin els joves precisament els protagonistes dels canvis econòmics que ell vol. Es veu que quan es va començar a parlar d'aquest esdeveniment de l'Economia Francesco, com el papa se li va proposar que es trobessin economistes, empresaris, emprenedors assís, i ell va dir no vull que sigui un esdeveniment d'economistes amb molta reputació, no. Aquest canvi ha de venir dels joves. I amb aquest mateix esperit és amb el que hem organitzat aquest webinar, i que ja aprofito per agrair a totes les organitzacions i associacions i fundacions que han fet possible aquest esdeveniment. El que s'ha volgut és traslladar aquest esperit de l'Economia Francesco amb aquest webinar i, per tant, fer d'aquest webinar també aquest procés que vol ser l'Economia Francesco. Per tant, a continuació el que tindrem seran 4 economistes reputats i amb prestigi, 4 experts en economia, el pensament dels quals contraposarem a 4 joves que faran una aportació al finalitzar les seves intervencions. Aleshores, tindrem aquest debat intergeneracional que ha estat l'ADN de l'Economia Francesco des del començament. Per tant, tindrem 4 ponents, que el senyor Paris Grau ens introduirà a continuació, i després de cada ponència de cada un d'aquests ponents intervindrà un jove, en aquest cas estudiants, i aleshores veurem què en surt d'aquest diàleg intergeneracional que volem que sigui mostrar aquestes vies d'esperança en aquest temps de pandèmia i de crisi econòmica que volem mostrar que a nivell econòmic és possible tenir vies a l'esperança. Per tant, ja dono pas al senyor Paris Grau que ens introduirà els nostres ponents d'avui. Molt bona tarda a tothom i, com deien els anteriors companys, gràcies per ser aquí i disculpin per aquest retras i els problemes tècnics. I som-hi amb el primer ponent, que és l'Enrique Lluch, que està des de València. L'Enrique és doctor en Ciències Econòmiques i llicenciat en Econòmiques per la Universitat de València, és llicenciat en Dret, és batxiller en Teologia, és màster en Direcció i Administració d'Empreses. Per tant, una persona que coneix molt bé tot el sector i el món de l'economia i, a més, una persona també molt coneixedora de l'ètica econòmica perquè és una de les seves àrees d'especialització. Per tant, creiem que l'Enrique ens podrà aportar la seva experiència, en tant que també, volia dir-ho perquè no vull oblidar-me, que és professor d'Economia a la Universitat Cardenal Herrera Seu de València. Enrique, moltes gràcies i és el teu torn. No voldria, abans que l'Enrique comencés, perdonin, farem ara aquestes intervencions dels experts que aniran acompanyades d'una interpel·lació per part de joves estudiants que també estan aquí amb nosaltres. Per tant, primer hi haurà la intervenció de l'expert i a posteriori interpel·laran aquests joves en aquests experts i els experts tindran la gràcia de poder fer una petita contrarèplica o contrainterpel·lació més curteta. Aquesta serà la dinàmica dels propers minuts de la sessió d'avui. Per tant, moltíssimes gràcies i, Enrique, endavant. Moltes gràcies. Perfecte, moltes gràcies per la invitació. Vaig intentar ser ràpid perquè jo també, a més, us tinc que deixar dins d'un quart d'hora, que tinc un compromís. Per un poc
la idea que jo vull desenvolupar, de la idea de Francesc, i quan es començarem en tot això de Francesc, perquè jo d'alguna manera també estic en una aldea com a sènior, però he estat en tota aquesta qüestió, jo crec que el primer és que, per a mi, sí, tenim que classificar la societat d'avui, podríem classificar-la no com una capitalista, socialista o tal, sinó com una societat economicista. Una societat economicista vol dir que fica l'economia per davant de tot. L'economia es fica per damunt de tot. Doncs jo crec que sí, el que ens caracteritza avui en dia, la primera cosa és que se podem definir com economicistes perquè fiquem l'economia per damunt de tot. I això què vol dir? Això vol dir una idea d'una idolatria del mercat, no? Francesc, així la digué Joan Pau II, Francesc ha dit idolatria dels diners, no? Però n'hi ha una idolatria del mercat. Pensem que els mercats són una estructura que està per damunt de nosaltres i que actua com un déu i que nosaltres l'únic que podem fer és adaptar-se a aquesta estructura i que si no, els mercats ens van a castigar. De fet, li donem al mercat com als déus grecs li donem una categoria humana, no? I parlem que els mercats s'enfaden, que els mercats estan decepcionats, que els mercats estan nerviosos, no? I fiquem un mercat, que jo mai he parlat en un mercat, no sé si vosaltres heu tingut aquesta sort, però jo mai en la vida i me dedique a això, no? Li donem les atribucions d'un home, no? D'una persona. Entonces, esa sería la segunda característica. Y la tercera es que tot aquest economicisme està ficat al servici de créixer, del creixement econòmic. El creixement econòmic apareix com l'únic objectiu, el principal objectiu i el que n'hi ha que subordinar tot el demés. Perquè pareix que tenim que tindre tots els anys més del que teníem abans. I si no hi ha creixement econòmic, la cosa va mal. De fet, hem muntat la societat per a que siga i tenim una societat que jo li dic pivadicta, no? Addicta al creixement, no? Com quan té una addicció i deixa de xutar-se el que tenia que xutar-se, la droga que té, i entonces tot va mal. Pues això és el que ens està passant en la nostra societat actual. Què és el que jo crec que tenim que repensar? No? Tenim que tornar a l'origen. I l'origen, a mi m'agrada sempre parlar com en el Gènesis. En el Gènesis ens diu que ens donen un jardí per a què? Viscam d'ell, que s'alimentem d'ell, i a més que cuidar-lo, cultivar-lo i guardar-lo. Entonces, jo crec que això és l'objectiu de l'economia, no? L'objectiu de l'economia és que nosaltres tenim un jardí, que és la nostra terra, i aquest jardí és prou per a tots, tenim ahí per a tots, podem tindre tots, i per tant, tots, a més, tenim dret a lo que és d'aquest jardí, no és sols per a uns i no per a uns altres, és per a tots. I, a més, tenim una encomana, que és cultivar-lo, fer-lo fructificar, fer-lo que produïsca, però fer-lo que produïsca com un jardí, no? Conservant la bellesa del jardí i no explotant-lo com fem ara, perquè ara el que fem és una explotació del jardí, de la creació, en comptes d'un cultiu de la creació. I la segona cosa que tenim que fer és guardar-lo, és dir, aquest jardí no és sols per a nosaltres, sinó que és també per a les generacions futures, per als que venen darrere de nosaltres. Però, per tant, nosaltres tenim l'encomana de cultivar-lo, de fer-lo fructificar, però de manera que quede per als altres. Això vol dir que tenim que canviar el paradigma, tenim que canviar la manera de fer les coses, la manera de mirar l'economia. I això es tradueix essencialment en que tenim que canviar que primer l'economia no és algo que estiga per altres, sinó que és una cosa que organitzem nosaltres com volem organitzar i per tant som nosaltres els que manem en aquesta economia, els que la podem organitzar com nosaltres volem, no ens ve determinada per res. I la segona qüestió és que tenim que canviar l'objectiu. Tenim que dirigir la nostra economia, la nostra organització, la nostra manera de fer les coses en una altra direcció. Quina és l'altra direcció? Doncs molt senzilla. Tenim que buscar organitzar l'economia no per a tindre cada vegada més entre tots, que és el creixement econòmic, tindre més i més, sinó per a que tots els que estem en la nostra societat, els que estem ara i en el futur, tinguem prou per a viure. Tinguem, fins que els que menys tinguem prou per a portar una vida digna. Si nosaltres canviem aquest objectiu, si nosaltres ho muntem tot no per al creixement, sinó per a que fins els que menys tenen tinguin almenys suficient, estem canviant tota la concepció. I no sols és d'ara, sinó és del futur. Estem introduint tota la idea de cuidado, de guarda de la creació, de que està permanent,
siga permanent, no? Que el que tenim i el que fem fructificar siga per ara. I això també ajusta molt perquè al final, si nosaltres, el nostre objectiu és que tots, fins els que menys tinguen almenys el suficient, això vol dir ficar per davant els que menys tenen. I no com en una societat en la que estem, en la que el que importa és tindre més entre tots, al final el que més aporta és el més important, perquè és el que aporta més al creixement econòmic. I són les dos o tres idees, un poc de pressa ausent per poder estar en el temps que tinc, però són les dos o tres idees que jo volia un poc reflejar i que crec que estan a dintre de tot el que s'està parlant en el francès i de tot el que són les propostes d'economia diferent. Perfecte, moltes gràcies, Enrique. Ara donaríem pas a aquesta interpel·lació per part del Martí Serra. Martí, endavant, sisplau. Moltes gràcies, Paris. Abans de res, gràcies a Economia de Francesc per la invitació. M'ha semblat molt interessant la metàfora que ha utilitzat l'Enric per referir-se a aquest jardí que és la nostra economia. Podríem dir que aquest jardí ara mateix o durant aquests últims mesos està patint d'una bactèria que l'ha infectat i no és que ja la gent que té menys en pugui tenir més o que l'haguem de cuidar, és que simplement aquesta economia està malalta, diguem-ne. Llavors, per seguir amb aquesta metàfora, m'ha semblat molt interessant el que ha comentat l'Enric, que vivim en una societat economicista i que idolatra els mercats. I aquesta visió que potser hem d'avançar cap a una societat menys consumista i que posi les cures al centre. I també, seguint amb aquest esperit que té Economia de Francesc de fixar-se en el futur dels joves, també aquest problema que tenia aquest jardí, que potser no s'estava desenvolupant de la manera correcta, és que s'està destrossant per les futures generacions com és la meva i com és la dels meus companys. I llavors, com a pregunta o interpel·lació, m'agradaria saber què opines també més de si és possible revertir aquesta tendència que té ara la nostra economia i les dinàmiques consumistes de la nostra societat per intentar evitar, com a mínim, que s'acabi extingint tota la fauna i tota la riquesa que té aquest jardí. Això es pot materialitzar amb el canvi climàtic, amb la pandèmia, que és un altre exemple, i com sol dir també el Bernat Sallarès, crec que aquest moment de pandèmia ens permet parar-nos, aturar-nos un moment per reflexionar sobre quin és el jardí i quina és l'economia que volem en un futur, tant per nosaltres ara mateix com per les generacions del futur. Gràcies. Vale. Jo, evidentment, penso que se pot revertir. Per què? Perquè la història, la vida es canvia, les mentalitats canvien. És a dir, la mentalitat ara no és la mateixa que fa 10 anys ni que fa 15 anys, no vull dir que estigui en un altre cantó o en una mentalitat va ser distinta, segur, perquè tot canvia. Entonces, nosaltres el que tenim que fer és intentar espentar per a que la mentalitat canvie perquè la gent pensa, no, és que l'economia va millor quan hi ha menys gent que passa necessitat. Quan fins els que menys té suficient. I quan estem cuidant el jardí de manera que se mantinga perquè passi el mateix dins de 10, dins de 100, dins de 200 i dins de 300 anys. Perquè al final tot ho tenim que traure de la terra. En principi l'explotació de fora és una cosa que està molt lluny i que per ara és impossible fer. No sé si alguna vegada en la història se podrà fer. N'hi ha que canviar mentalitat. Canviar mentalitat no és una cosa ràpida, va lenta, però es pot fer. I la mentalitat es canvia no sols des del raonament, sinó que es canvia seduint a la gent. Seduint, que la crega que és millor l'altre. Perquè ara la creença que n'hi ha és que el millor és el creixement econòmic i que tenim que tindre més entre tots. I és la creença i el que arriba dins. I el que s'ha seduït, l'economicisme ha seduït a tot el món i li ha dit això és el bo. Entonces, sí que es pot fer, és lento,
Tenim que sumar més gent ahí i tenim que actuar també en la seducció. No sols en el raonament, que evidentment n'hi ha que fer-ho, jo soc mestre universitari i ho faig, sinó també en seduir a la gent i mostrar-li les avantatges que té enfocar l'economia en una altra direcció. Perfecte. Moltes gràcies, Enrique. Moltes gràcies, Martí, per les vostres intervencions. Deixaríem pas a la segona intervenció, que aniria a càrrec de la senyora Adela Sunyer. L'Adela és economista amb experiència de control desenvolupada en grans empreses. També ha estat en una segona etapa de la seva vida aplicant eines de gestió a Càritas, diocesana de Barcelona, i en aquests moments m'està treballant a l'empresa familiar, en dedicació a l'Associació Catalana pel Foment de l'Economia del Bé Comú i col·labora des dels inicis en aquesta associació catalana, com deia, pel foment de l'economia del bé comú, que desenvolupa la tasca de tresorera. Adela, moltes gràcies i endavant, si us plau. Bona tarda a tots i moltes gràcies per convidar-me. I espero que l'estona que estarem junts ens sigui ben profitosa. Fixeu-vos que ja he dit espero, vull dir, estic fent ja un esment a l'esperança. Llavors, molt oportú parlar d'esperança, perquè parlar d'esperança és parlar de futur, però d'un futur desitjable, clar. I un futur desitjable és aquell que almenys contempla alternatives, oi? Nosaltres pensem que l'economia del bé comú, de la que us vull parlar ara mateix, n'és una d'aquestes alternatives. Ara ho veurem. I, a més, venim a explicar-vos que també se sent molt propera als plantejaments de l'Església. Bé, resulta que el moviment de l'economia del bé comú és un moviment jove, perquè tot just compleix ara, aquest mes d'octubre, 10 anys. Fixeu-vos. I llavors, què vol dir? Doncs vol dir que sorgeix d'observar la realitat actual, no la d'ara de la pandèmia, però sí la de l'any 2008, la primera crisi econòmica més greu que va sofrir Espanya. Bé, llavors, què pretén l'economia del bé comú? Ja estic en línia també amb l'anterior ponent, pretén retornar l'economia a la seva finalitat principal, que és el bé comú. I per això cal retornar també als valors que regeixen les nostres relacions al comportament econòmic. Clar, què vol dir això? Vol dir que parlar de valors amb l'economia també és canviar el concepte d'èxit econòmic, que ja no seria tant el benefici individual, sinó el bé comú. Però llavors l'economia del bé comú diu perquè tot això funcioni, necessitem un marc d'incentius apropiat, un comportament del consumidor també alineat, necessitem una democràcia més desenvolupada. Fixeu-vos, és un plantejament gran. No hem tingut temps de plantejar-lo, però ja només dibuixant-ho una miqueta, és un plantejament gran. Però ens cal un plantejament gran perquè els problemes també en són de grans, oi? Llavors, per començar a parlar de propostes, a veure si podem apropar-vos a algunes de les propostes de l'economia del bé comú. Comencem dient què és el que li està passant a l'economia en 4 paraules. Podríem parlar d'un ús del poder econòmic que accentua la desigualtat social. Podríem parlar d'un ús dels diners que crea bombolles. Podríem parlar d'un ús dels recursos naturals desproporcionat i també podríem parlar d'un ús del poder econòmic que ens allunya d'una democràcia real. Llavors, quines propostes té l'economia del bé comú? Són, a un nivell important, doncs posa límits al concepte de propietat, revisant les desigualtats d'ingressos amb els diferents tipus d'institucions, límits a diferents maneres del concepte de propietat, repensa el concepte de propietat, tot i així, per exemple, parlar de propietat privada, propietat mixta i propietat comuna democràtica, per dir-vos, val? En aquest sentit de diferents tipus de propietat, podríem dir que s'apropa, l'anàlisi que fa l'economia del bé comú, s'apropa al principi del destí universal dels béns, que és un dels pilars de la doctrina social de l'Església, i que és un principi que ens diu que el dret a la propietat està subordinat a la dignitat humana, o sigui, al dret de tothom al destí, a utilitzar els béns. Llavors, l'economia del bé comú posa límits als accessos amb la propietat, repensa el concepte. També demana, per exemple, per reduir la desigualtat social, que estem en aquest punt, també demana l'obligatorietat del balanç del bé comú. Què és el balanç del bé comú? És el que medeix quina és l'aportació de cada entitat
el bé comú, el concepte de bé comú. I què es vol? Que sigui únic, que hi hagi un sol model de balanç, consensuat, evidentment, i que sigui obligatori. I clar, si diem que l'èxit econòmic ha de canviar, volem equiparar i que sigui igual d'important el balanç, el PIG, el compte de resultats i el balanç ètic, que ens mostra com aquesta entitat contribueix al bé comú. Amb aquestes propostes es podria reduir sensiblement la desigualtat social. Ara fem una pinzellada de l'ús dels diners. Què ens passa? Que no és sostenible, perquè es va generant bombolles. Són conceptes massa amplis, però intentarem fer 4 paraules. En l'ús dels diners, l'economia del bé comú proposa una reforma completa del sistema financer i ens parla, per exemple, amb afirmacions tan importants com dir que els diners són un bé públic, de propietat pública, però gestionat per mans privades. Que el Banc Central podria tenir un ús exclusiu de la creació de diners. Fixeu-vos, I després que un banc central també finançaria els estats sense deute ni interessos. Això són pinzellades d'un llibre que va escriure el fundador del moviment l'any 2014, que es diu Diners. Tinc aquí com altres llibres. Vull dir que no és un manifest, que hi ha una teoria al darrere, treballada, diguem, i no és única del bé comú. Però hi ha maneres d'apropar-se a aquest ús dels diners doncs que realment canviaria moltíssim simplement el concepte de deute públic, que és un dels que principalment avui ens preocupa, entre d'altres. Enfront dels usos desproporcionadíssims dels recursos naturals, també l'economia del bé comú arriba a pensar en un concepte de natura com un bé d'ús, com un bé que s'ha de parlar, o sigui, diu que té un valor propi la natura. I aquí recupera conceptes que havien existit històricament de béns comuns, de terrenys comunals aplicats a la terra. O sigui, repensa fins i tot el concepte de natura. I després, un dels eixos de l'economia del bé comú i del balanç del comú és la sostenibilitat ecològica. Per tant, aquí té una sèrie de propostes consistents. Respecte a la democràcia no vull dir gairebé res, perquè és un tema més de l'àmbit dels advocats, però sí que l'economia del bé comú diu que cal desenvolupar la democràcia i saber en quin punt estem. Clar, una sobirania real és aquella que pot escollir els seus representants, que és la democràcia representativa, que és la que tenim, però també pot revocar el que ha triat. També pot proposar lleis de votació, això seria una democràcia directa. O també pot gestionar conjuntament el poble sobirà els béns comuns més importants pel funcionament de l'economia. Això ja seria la democràcia participativa. Què fa l'economia del bé comú? Doncs quan presenta un model de balanç del bé comú per municipis, els hi demana que facin aquest treball de crear una assemblea democràtica de ciutadans. Per què? Per donar participació, per avançar en democràcia. Bé, tot això que hem parlat, les propostes, estan recollits en una mena de manifest que es diu els 20 punts de l'economia del bé comú, que trobaríeu fàcilment a internet. I és una manera, saps, d'apropar-nos una miqueta al marc de pensament de l'economia del bé comú, que és un marc, com esperem que hagi quedat una mica demostrat, ampli a nivell macroeconòmic, però també a nivell d'entitats, amb aquesta proposta de balanç del bé comú, que actualment l'estem aplicant. Algunes empreses a Barcelona i diferents tipus d'entitats. Ja hem dit una mica quina relació té amb el principi del destí universal dels béns, per tant, que se sent propera a l'economia del bé comú als plantejaments de la doctrina social de l'Església. I us donaré una dada. El compendi de la doctrina social de l'Església, un document molt interessant encarregat per Joan Pau II l'any 2004, és un document que recull les principals encícliques i que té 200 pàgines. La noció del bé comú surt 118 vegades. Vull dir que segurament el bé comú és un dels eixos de les propostes de l'Església i per una sèrie de qüestions de revisió del concepte de la natura, de la propietat, proximitat amb el destí universal dels béns, podríem dir que ens sentim propers als plantejaments de l'Església. Tant de bo que ho puguem ser útils, oi? Bé, doncs fins aquí seria una miqueta aquesta introducció a l'economia del bé comú i a les propostes que aporta. Bé, també hi ha temes de l'encíclica del Papa, però això ja seria una aportació més particular de lo importantíssim d'exemplificar la fraternitat amb la paràbola del bon samarità. Això és un incís que no és de l'economia del bé comú, sinó que és meu. Però estaria molt bé fer 4 números i dir què és la fraternitat? És fer-se encàrrec en un món tan desigual, és fer-se càrrec, oi? Doncs només a nivell
diguem, anecdòtic, si es fessin 4 números sobre la desigualtat mundial, veuríem quines són les proporcions d'aquest fer-se càrrec del pròxim. Bé, ho deixo aquí. Si ens voleu conèixer l'economia del bé comú, doncs som un moviment, ja us hem dit, molt jove. Hi ha una associació que som nosaltres que estem des de fa 6 anys aquí a Barcelona i som a prop d'unes 200 persones. Bé, si podeu entrar a la nostra web, doncs allà ens trobareu i podeu conèixer en més detall el que som, el que fem i en què us podem ajudar. I per despedir-me, m'agradaria donar un missatge d'esperança als joves. I és que, i dit per una persona que ja porta anys amb això, llavors, què us diria? Que l'esperança té èxit. L'esperança té èxit. Jo us puc dir que fa 25 anys, quan es parlava d'ecologisme, i això la gent de certa edat se'n recordarà, hi havia 4 joves amb una Zodiac davant dels submarinos nucleares i poca cosa més. L'ecologisme ha fet camí des d'allò fins a el que tenim ara avui, oi? Igualment la responsabilitat social empresarial, en fi, pensem que això, que l'arança té èxit. Per mi hi ha 2 motius d'esperança. Per mi, tenir un horitzó, en aquest cas són aquestes propostes d'una economia possible i una economia més justa, i clar, i tenir fe, oi? Que és la força per tirar endavant. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, Adela, per les teves paraules i la teva intervenció. I ara li farà la interpel·lació l'Adrià Sala. Adrià, el teu torn. Gràcies. Moltes gràcies, Paris, i moltes gràcies també per deixar-me participar en aquest projecte. M'agradaria ressaltar algunes de les coses que ha comentat l'Adela. En primer lloc, el més important que jo crec que s'ha de destacar és la importància d'aquesta esperança. Perquè aquesta esperança ens ha parlat molt de retornar, en certa manera, tornar enrere a aquell punt on l'economia ens va abandonar. I això connecta molt amb el que estava comentant abans l'Enric Lluc, sobre una societat d'una economia economicista, una economia autònoma que en certa manera ens ha abandonat per fer les seves coses sense preguntar-nos. Per tant, és una manera de retornar l'economia a la gent i també, en certa manera, de tornar l'economia a la democràcia. Per això és molt important per l'economia del bé comú també aquesta idea de democràcia, perquè, clar, quan ens plantegem amb aquesta esperança, aquests nous horitzons, ens hem de plantejar sobretot cap a on volem anar, perquè el que tenim clar és que l'economia ens està abandonant i que això no ens agrada, però també és important plantejar-se quins són els valors que, de fet, hauríem de tenir. I per això és important, precisament, la democràcia. I per això trobo que, precisament, l'economia del bé comú ha de tenir molt en compte o ha d'anar molt de la mà amb idees de governança o diguéssim, de gestió dels béns o de gestió democràtica més a un nivell local, perquè sense si no es tenen en compte aquests valors també en les situacions específiques, en certa manera s'està cometent el mateix error que ja s'està cometent ara, que és en certa manera deixar aquesta autonomia que funcioni de manera autònoma i que no ens en preocupem. Per tant, el que hem de fer, de fet, és ampliar l'horitzó, repensar el que estem fent i obrir la ment cap a una economia que ara sembla tancada en si mateixa. Per què estem tan tancats de ments? Això crec que és una pregunta molt interessant. Jo crec que la Guerra Freda ha jugat un paper molt important en això. Clar, quan l'Adela parla de repensar els models de propietat, sembla un aspecte completament trencador i sembla que no sigui possible, perquè, en certa manera, partim d'aquesta herència de la Guerra Freda que trenca aquests esquemes. Però, clar, el fet de no poder pensar sobre propietat temporal, sobre cooperativa, sobre cogestió, és, en certa manera, posar-nos unes barreres a nosaltres mateixos que parteixen d'una herència a la que els joves ja no en sentim pròpia. Per tant, crec que l'Economia Francesco també ve en un moment clau, perquè nosaltres formem part, els joves que estem aquí, d'una generació que ja no hem vist la Guerra Freda, vam néixer després de la caiguda del mur de Berlín i, per tant, això ens sembla, en certa manera, una distància que no ens sentim pròpia. I, per tant, aquest canvi, aquesta ampliació de la manera sobre pensar l'economia, sembla que és essencial. I, per últim, per acabar, també ha parlat l'Adela sobre la creació de diferents incentius o la creació de diferents maneres que aquest canvi sigui possible, perquè no només és necessari plantejar-se el que volem, sinó també com això és possible. I és cert que ens trobem amb moltes barreres quan ens plantegem
a l'hora de canviar cap a una economia encarada al bé comú, perquè és evident que si plantegem, per exemple, que les empreses tinguin un model ètic de producció, ens trobem que aquestes empreses es veuen immerses en un sistema on prima la competència i que, per tant, no poden fer front al mercat. Per això crec que l'economia del bé comú, i reprenc la idea de la democràcia, ha de ser un canvi col·lectiu. És a dir, només si els consumidors també primen aquestes empreses que produeixen de maneres alternatives, que produeixen de maneres ètiques, podrem fer que realment canviï la situació. I per això crec que és molt important el que estem fent aquí i crec que és molt important perquè crec que aquest canvi només pot canviar des de baix. És una perspectiva, diguéssim, bottom-up. Si no ve de tothom, si no ve del poble, difícilment podrem fer un canvi, perquè els canvis des de dalt no permeten aquesta ampliació, aquesta amplitud de ment que és precisament necessària pel bé comú. Moltes gràcies. Bueno, si em deixes 4 paraules, Adrià, crec que has entès perfectament el model i ets benvingut i et farem soci d'honor, de veritat, En sèrio, que ho has posat tan ben apamat que només podré dir 4 coses i a veure si serveixen per acompanyar el que tu ja has exposat, Només dir 4 cosetes. A veure, realment és això, que els valors ja hi són a les constitucions, ja eren part de la nostra manera de fer economia, fins que se'ns va marxar de les mans. Sabeu, segur que ho sabeu tots, però Adam Smith va escriure un tractat de moral abans de fer la riquesa de les nacions, com a preludi de lo que havia de ser el comportament econòmic. Vull dir que, i això, el bo d'això és que no parlem ni de començar de nou ni de revolucionar, sinó d'ajustar, oi? Limitar els accessos, retornar, corregir. Aquest concepte crec que ha quedat clar. I també el que has dit és cert, és un plantejament, per sort, molt gran, i que té en compte tots els agents econòmics, perquè si no, evidentment, quedaria coix, per manca de democràcia o per manca de resposta dels consumidors o per manca d'incentius. Ara, el que dius dels incentius, bé, tot i les dificultats, i que precisament encara no hi són els incentius, però ja comencen a haver-hi empreses, tinc aquí el manual perquè ho estem fent, Bueno, passa que us ensenya el manual, però aquest és el manual, balanç del bé comú, i això l'estem aplicant jo mateixa, amb un grup de consultors de l'associació, algunes empreses que, clar, els diem pioneres. Però a poc es pot anar fent la massa crítica, i tot i que no tenen incentius, però ho van fent, Algunes puntuacions que no serien tan altes com era d'esperar, però és igualment molt engrescador. Per tant, aquí tenim una cosa que està començant. I després, també molt interessant això que has dit i que hem reflexionat sobre el concepte de l'ús. De l'ús, de la propietat i el que tingui un valor d'ús. Tant de bo fóssim capaços, vosaltres que sou estudiants, a veure si podeu fer treballs de fi de grau d'economia del bé comú o d'algun tema que ens ajudi a investigar. Moltíssimes gràcies, Adrià, per l'excel·lent resum. Gràcies a tots. Moltíssimes gràcies, Adela. Moltíssimes gràcies, Adrià, per la vostra intervenció i el vostre temps. I ara passaríem a l'última intervenció d'un expert, en aquest cas d'en Guillem López Casasnovas. El professor López Casasnovas és catedràtic a la Universitat Pompeu Fabra, és llicenciat en Economia i en Dret, doctor en Economia Pública per la Universitat de York i, a més, va ser de l'any 2005 a l'any 2017 conseller de govern del Banc d'Espanya. Crec que és un dels experts mundialment reconeguts. Jo m'atreviria, però potser soc molt agosarat, però crec que, si més no per als aquí presents, molt reconegut i conegut. Professor López Casasnovas, endavant i moltíssimes gràcies. No. Professor Casasnovas, té el micròfon apagat? A veure si ara li funciona. Perquè no el sentim en aquests moments. Ara se me sent millor. Ara ja està, perfecte. Gràcies, professor. Bé, moltes gràcies, deia, per la presentació. Participo amb tot l'entusiasme per avui aportar una dosis de realisme amb el que podria ser una aproximació en el desig de
dirigir-nos cap a una nova economia. De fet, la conjuntura actual no hi ajuda, contràriament al que es diu reiteradament. Per què? Perquè hi ha la disrupció amb la vida de la gent és tan gran que hi ha per molta gent i a més per les classes que tenen més dificultat en ajustar-se al que són els estats de la pandèmia. Hi ha un desig de retornar a la normalitat que gira un poc les tripes. I precisament es concentra aquest desig de tornar a la normalitat, tant és el nivell de desesperació a la situació que els hi toca viure, que aquesta concentració es produeix amb les classes més populars, que són els que haurien d'impulsar més convenciment la reestructuració de l'economia, posar l'economia en un sòl diferent. Llavors, qui demanem el retorn als conceptes més bàsics de l'economia i del que és el concepte dels valors a l'economia? En aquests moments, bàsicament els qui són capaços de paivagar millor les conseqüències de la pandèmia, que ens reforça la idea, ens convenç de que aquesta manera d'entendre l'economia no té futur. Per tant, es produeix una dissociació bastant curiosa. Els que aguantam millor els estats de la pandèmia som els que estem més convençuts ara que mai que l'economia l'han de posar cap a unes vies d'operació diferents. I, en canvi, la gent que hauria d'apoyar en això és la que amb més desig vol tornar a la vida de normalitat, que és una normalitat completament insatisfactòria. En aquest tema em vaig interessar per la que era el Tutti Fratelli del papa Francesc, perquè em va sorprendre molt el to de la manera en què el papa adreça els problemes econòmics. A mi em va sorprendre vista la reacció que va provocar i em va sorprendre des d'aquest punt de vista satisfactòriament, perquè quan vaig veure els qui replicaven i ja identificaven el papa comunista, vaig pensar quina l'ha dit el papa que ha fet trontollar el que és l'statu quo de la situació en la que ens trobem. I llavors, clar, el que porta el papa en aquests moments és un posicionament que des d'un punt de vista fins i tot tàctic de canvi econòmic no estic segur que ens ajudi a fer el canvi desitjat, perquè fa molt d'èmfasis en coses que són difícilment de reorientar a curt termini. Per exemple, quan aquí, si puc compartiré la pantalla, si me deixa l'amfitrió compartir la pantalla, o tenir aquí les frases més destacades del que diu el papa Francesc en aquest terreny. Aquest caràcter no absolut, no intocable, el coneixem, la funció social de la propietat privada està més que acceptat. Quan ell ja fa amb l'ordenament del que és un dret secundari supeditable, l'únic rerefons que hi pot haver, amb aquesta idea de no estorbar, sinó facilitar la realització d'aquest nou ordenament, que aquest sí que seria el de l'ús comú dels béns creats, un dret natural, l'única cosa que apunta efectivament és en matèria de contribucions socials, en aquest cas són tributàries, per al finançament de la lluita contra la desigualtat. Llavors, aquí agafam un aspecte que és el de la tributació, el de la solidaritat fiscal, etc. Després parla d'un segon àmbit, que és el dels costos laborals. Amb els costos laborals parla que hi ha una mena d'obsessió i que aquesta obsessió es recull amb la desocupació, que és la font primera de la pobresa. Llavors, això també és un tacticisme, si se m'ha permet l'expressió, perquè és el papa qui parla, que té arreglo, es pot reorientar
per no invalidar la proposta. Efectivament, hi ha una obsessió en costos laborals, però la productivitat no està en discussió. La discussió està a aconseguir productivitat sobre la base de costos laborals unitaris. S'ha d'aconseguir sobre una nova ocupació que et creï més valor i que dignifiqui el treball. Per tant, aquest segon aspecte és la referència aquí seria reconduïble per aquesta via que, òbviament, amb la situació de crisi en la que estem, és del tot necessari, des del repartiment del treball a valorar altres coses en el benestar individual més enllà de la renda que crea l'ocupació. I després hi ha tota aquesta qüestió dels conflictes que venen per les diferències, que aquí també necessita fer-se un pot de cura, l'anàlisi, perquè hi ha diferències que són sobrevingudes, les que pugui generar la crisi, altres que són valgudes, altres que responen a una desigualtat que en el fons protegeix el major problema per la cohesió social, que és la polarització. Per tant, un poquet de desigualtat a vegades és un antídot per evitar que la societat es polaritzi, que això sí que trenca la cohesió. Per tant, què estic dient amb això? Bàsicament que en el moment en què estem, el que apareixi, això que s'ha anomenat el papa comunista, per molts d'aquests sectors, els anquilosa, els posa a la rereguarda en lloc d'ajudar a fer el camí. Per tant, l'ajut aquest de fer el camí, que és el que jo voldria contribuir d'alguna manera especificar el que són grans paraules, perquè no deixen de ser textos de pontífex, donar-los un contingut que faci més assequible la seva operativa per reorientar, perquè aquí no hi ha dubte, a l'objectiu hi estem d'acord, el problema és com hi arribem, per això parlo d'estratègia i tàctica per arribar a l'objectiu. Repeteixo, amb un objectiu que nosaltres, els qui estem convençuts dels valors de l'economia, sabem quin és, però que en aquests moments, precisament, la conjuntura no ajuda a acompanyar a fer el canvi, perquè molta gent, repeteixo, el que vol és salvar els mobles i el que és el final de mes, perquè identifica encara que qualsevol temps passat pot ser millor que una aventura que sorgeixi a futur. Llavors, aquí no hi ha dubte sobre la responsabilitat social de la propietat, que vol dir que les contribucions s'han de produir no només en renda i riquesa, sinó també amb el gravamen de les transmissions patrimonials. Per tant, estic donant una orientació tributària, crec que és prou sòlida, per donar contingut en el que era el principi del papa Francesc. Amb el tema de la responsabilitat individual i de les diferències s'ha d'anar amb un poc més de cura, perquè aquí tenim diferències que són valgudes de les que són diferències sobrevingudes i s'han de tractar de manera diferent. Estaria bé que ho féssim així, perquè si no la frase agafada tal qual permet interpretacions molt diverses, des del poble sobirà que es vol desmarcar de la resta de pobles de l'Estat per fer una interpretació territorial, fins als grups ètnics, per raó de, per exemple, la seva religió, en aquests moments s'estan segmentant, creant les seves pròpies escoles i la seva pròpia formació per allunyar-se dels valors que Macron diria de la república. I finalment, amb el tema dels costos laborals, aquesta mediació de continguts hauria de posar èmfasis en què nosaltres, a part del cost laboral, el tenim degut a que la bretxa fiscal entre el que s'emporta el treballador que cotitza i el que costa per l'empresa és molt gran. I aquí hi ha una confusió que m'agradaria deixar molt clara entre el que és una baixa pressió fiscal, que és un concepte macroeconòmic, donat el PIB, la renta que té el país, quina és l'aportació fiscal que fem entre tots, i l'altre és l'esforç fiscal, que és un concepte microeconòmic, que és els que pagam, els que paguen respecte del que costa a l'empresa tenir-los, sufragar-los, i el que es posa a la butxaca és de les taxes més altes de l'OCDE. Per tant, el problema no és de pujar impostos en si mateix, sinó que fer
que tota la renda i riquesa que té el país contribueixi. Per tant, és un tema més d'elusió, de frau fiscal, i aquí tenim un problema social que no està prou ben dirigit des d'un punt de vista dels valors culturals, que és la poca condena que tenen els qui no contribueixen, els qui eludeixen, els qui fan frau i que tenen poca condena perquè reben tots igual els paravents que la gent que tributa i compleix amb els deures de ciutadania, a diferència d'altres països. Per tant, amb aquest tema dels costos laborals, la productivitat, la nova manera de treballar, l'èmfasis no seria tant amb incrementar l'esforç fiscal als qui ja paguen, sinó en fer de la contribució a l'erari comú un dels valors que fonamentarien una nova economia. I això ho necessitem, perquè tot i que en aquests moments, i per la part generacional, pel que el jove que m'hagi de replicar és relativament suau, la càrrega del deute públic que està deixant a les generacions futures té un cost financer en aquests moments baix, tipus d'interès, com sabeu, que estan entre 0 i negatius, però en qualsevol moment això pot remuntar i aquest deute públic els estan deixant per sufragar necessitats corrents els hi pot malmetre el seu futur. Per tant, molt atents en què gastar de qualsevol manera, per bé que sigui al principi la senyera que els dirigeixi, pot ser una arma de rellotgeria pel que fa al seu futur benestar. Vull donar aquesta paraula d'avís perquè és probable que quan un té un objectiu i se n'oblida que els mitjans tenen un cost no només intrageneracional, que és el que dirigeix els tributs, la tributació, l'equitat, també té un intergeneracional, que és el que afecta en els joves, que no sé si en són encara prou conscients. Perdoneu si m'he estès, no he volgut ser simpàtic en la cosa, però intentar lligar el que és la conjuntura del moment marcada pel Covid amb el que és l'aportació del papa, que és d'una contundència molt elevada, tal com ha generat les crítiques que hem pogut veure, i la necessitat que es té des dels qui apreciem el missatge papal de reconduir el seu contingut cap a quelcom que sigui operatiu i no confini les dues parts sense possibilitat que aquest canvi, poquet o molt, tard o d'hora, s'acabi produint. Gràcies. Moltes gràcies, professor López Casasnovas, per la seva intervenció. I com vostè deia, el jove que l'hagi de replicar, com que creiem que ha estat contundent, li posarem 2 joves. I ara serà el torn del... I així serà tindrà més força, potser. És el torn del Xavier Cussó i del Bernat Lleixà, que ara poden fer aquesta interpel·lació al professor López Casasnovas. Endavant, Xavier i Bernat. Gràcies. Vols començar tu, Xavi, o...? D'acord, començo. Vale, doncs, bé, perquè jo primerament voldria agrair que se m'hagi convidat a estar aquí. M'agradaria dir, abans que res, que l'enfocament del Guillem López m'ha semblat realment interessant, primerament perquè crec que fa el que realment moltes vegades és necessari fer, i és que moltes vegades hi ha persones que agafen un enfocament molt teòric, d'altres vegades l'enfocament és excessivament pràctic i es genera com la conjunció entre l'enfocament teòric i l'enfocament pràctic, cosa que permet que aquelles idees que sonen molt bé i que podem trobar en aquesta nova encíclica del papa, doncs es puguin trobar en una translació, en unes polítiques reals que es poguessin concretar en l'escenari polític actual. A més, també crec que encerta el professor quan fa aquest esment aquest esment realista, que la situació que ens trobem realment és molt complicat plantejar aquests canvis de gran envergadura davant del fet que el patiment de moltes persones que ho estan passant molt malament davant d'una situació tan complicada com la que ens trobem i que realment ha suposat que el retorn a la normalitat sigui vist com un desig per persones que es veien perjudicades per aquesta normalitat. Entre d'altres perquè en el fons tots ens veiem perjudicats per la normalitat i si no ho és a present, ho és a futur. Vull dir, abans el professor ha fet una referència a aquest possible deute intergeneracional. També hi ha una altra qüestió, com per exemple el canvi climàtic, que també lentament es va aproximant als riscos que aquest genera i que s'aniran concretant en el futur sense que per ara hi hagi tampoc un enfocament polític prou valent
per evitar o per enfocar aquesta qüestió. Llavors, fet aquest comentari, a mi m'agradaria que el professor he pogut veure que al final introduir aquesta última qüestió del deute, d'aquest cost intergeneracional, d'aquesta dificultat de garantir el benestar futur, crec que el papa, en el fons, la seva voluntat en aquesta encíclica és la d'acabar amb les desigualtats, de garantir un món més just i, per tant, també incideix en aquest concepte de benestar futur. I com que he vist que ha anat igual al final, que no tenia prou temps per acabar de desenvolupar el seu argument, m'agradaria si pogués tornar a incidir en aquest concepte de benestar futur, en aquest concepte de cost intergeneracional i en quina seria la via per garantir aquest benestar futur, més enllà d'aquestes polítiques concretes que venien a matisar o a intentar millorar la proposta del papa, com també a una visió futura, com es podrà donar resposta a aquesta sèrie de reptes que també estan sorgint ara i que s'estan fent més evidents amb la situació que estem vivint amb la pandèmia. I ara li deixaria la paraula a Bernat. Bé, bona tarda i bon vespre. I gràcies per l'oportunitat de participar en aquest webinar. El Xavier i jo som companys i sabia que quan el deixés parlar primer no només intervindria amb escreix i estaria molt d'acord amb el que diria, però intentaré afegir un parell de reflexions i no sé si també es podien considerar interpel·lacions cap al professor López Casasnovas. En primer lloc, no sé si entès bé, però aquesta mena de paradoxa que apuntava al principi de la seva intervenció sobre que aquelles persones amb una posició més benestant ara d'alguna manera tenen més coneixement i tenen més predisposició a canviar el sistema, i és paradoxal, no?, perquè aquelles persones que estan més perjudicades pel sistema són les que volen que el sistema torni després de la pandèmia. Em sembla interessantíssim perquè jo, de fet, no m'ho havia plantejat, tot i que crec que d'alguna manera també estaríem dibuixant una mena d'arc social perquè aquelles persones més perjudicades i aquelles persones més afavorides pel sistema són els dos grups que d'alguna manera volen que el sistema torni, perquè estem veient com persones en posicions de molt de poder no només perpetuen aquestes posicions o aquesta estructura que hi ha del propi sistema, sinó que a més estan treballant per fer-les més grans, d'alguna manera les desigualtats existents. Amb tot això, però, crec que és pertinent parlar de futur en una sessió així d'economia, tot i que no sé si ho és d'esperança, perquè en les últimes setmanes he estat parlant amb companys, amb amics, amb molta gent i de generacions diferents, i crec que precisament l'estat general d'opinió que tenim, almenys a la nostra societat, no tira gairebé cap a l'esperança. Hi ha bastant de pessimisme, o això és la percepció que jo en tinc, i crec que és una mena de pessimisme estructural, un pessimisme de recordar que aquell temps que va venir després de la Segona Guerra Mundial, en la qual hi havia una confluència de polítiques socialdemòcrates i cristianodemòcrates i una bonança ja ha passat, i que d'alguna manera al segle XXI, almenys els joves, no ens portarà gaires coses bones i menys per aquesta sèrie de pandèmies que ens auguren que ens vindran, per un canvi climàtic i per una sèrie de raons que encara ens posen un futur pitjor. Llavors, justament coincideix que avui he acabat de llegir el llibre Pandèmia de Slovak Zizek, i allí Zizek hi planteja com ell fa una proposta d'un model alternatiu, d'un model que ell anomena comunista, que podríem discutir com aquesta categorització, però d'alguna manera aquesta proposta confronta amb la pròpia crítica que ell fa d'aquelles persones que confien únicament en la seva acció individual per canviar el sistema. Llavors la meva pregunta pel professor López Casasnovas seria, havent vist que d'alguna manera tenim gent que des d'una superestructura, com potser diria Zizek, fan que el sistema es perpetuï, què hem d'esperar nosaltres? Hem d'impulsar una acció individual, una acció col·lectiva? Hem de voler una transició cap a un nou sistema o hem de voler un tancament? I en qualsevol cas, la gran pregunta i la que em faig jo cada dia, perquè no sé tampoc cap a quin sistema anem, és quin és el sistema que es proposa. Entenc que sigui difícil i que potser tampoc hi podríem arribar a una mena de consens. Però crec que davant aquest pessimisme, almenys el conjunt de la societat el que hauria d'esperar o el que espera són respostes, i seria interessant com començar-les a posar cap a quin sistema anem i com hi hauríem d'anar. I amb això acabo i reitero el meu agraïment a les persones que han organitzat aquest seminari online.
gràcies pels comentaris, en Xavier com Bernat, perquè són molt assenyats. El del Xavier és més fàcil de respondre, perquè dintre del que és l'anàlisi dels aspectes dels equilibris intergeneracionals, tenim mesures com per recuperar els equilibris. L'equilibri que ens ve de la postguerra és un equilibri per al qual el mercat de treball compensava suposadament els més joves per la seva millor formació, millor capital humà, millor productivitat i que, per tant, la política pública es podia centrar en la gent gran, que era la gent que venia de la guerra, que no havia tingut possibilitats de fruir de moltes de les coses que les noves situacions, les tecnologies afavorien. Si voleu, és allò de que els que no podien viatjar en el passat i havien tingut mil dificultats per conèixer el món, ara tenien l'Inserso que facilitava les coses en diner públic. Aquest equilibri entre el mercat compensa amb uns, els joves, i la política pública en les persones majors es trenca quant a la crisi i tenim els joves que estan doblant les xifres d'atur, que ja de per si pel conjunt de la població són grans, doncs en el cas seu, 2 ous, 2 més, estem en xifres del 45% d'atur per joves menors de 25 anys, que no es poden emancipar i que no tenen tampoc ara ni tan sols la subvenció per viatjar amb el tiquet rail per conèixer Europa. Per tant, aquest trencament, com s'ha d'equilibrar? Doncs Musgrave, que és un dels autors que més ha treballat aquests temes, a casa nostra també, per cert, Gösta Spin-Andersen també té aportacions molt concretes en aquest tema. Es tracta de recuperar l'equilibri de benestar per la part pública, mirant que el benestar que queda net, el benestar residual que queda net després d'impostos, transferències i beneficis en espècie per grups d'edat, respecte dels dos grups d'edat principals, quan tenen un xoc asimètric com el que tenim ara, que és la part de baix està més o menys protegida amb una indexació de pensions i la part de dalt està completament desprotegida, ni res de res, doncs mirar com han de ser les polítiques d'ocupació activa, les polítiques de reduir la bretxa salarial que deia abans perquè la contractació sigui més amable per tota la gent que ara té dificultats d'entrar al mercat de treball i reduir el que són les taxes internes de rendiment de les cotitzacions que en el seu dia van fer els treballadors que avui són pensionistes. Això són proves comptades, és la regla de Musgrave i si es vol saber et sap i si no s'ignora per qüestions polítiques o ideològiques. Però la pregunta del Xavier té resposta tècnica. El del Bernat no té resposta tècnica perquè estem en un món que és molt translacional. Totes les idees, en el meu entendre, que no tenen capacitat de ser traduïdes amb modificacions marginals de primera derivada, canviar el rumbo, o de segona derivada, que el rumbo no sigui tan ràpid cap a una cosa que detestes, com per exemple la desigualtat o el trencament de cohesió. Tot això que no és capaç de rectificar res, el que fa és confinar-te, polaritzar, crea un clúster en què tu estàs molt còmode en tots els que sou partidaris de l'economia del bé comú, però que té una traducció amb el canvi de la política econòmica molt escassa. Llavors, òbviament, cadascú aquí s'ha d'ubicar amb el que vulgui, amb el discurs de l'economicisme, que per cert és un concepte marxista, que és impropi que l'utilitzem a hores d'ara, però bueno, amb aquesta idea economista, jo soc més partidari de la part translacional. La part translacional, sap el Bernat, segur, si ho prova de fer, que és molt més difícil, requereix seduir, abduir, fer donar a la gent que hi ha vida intel·ligent més enllà de les cotitzacions borsàries i això és una feina un poquet de formigueta i per tant tot el que ajudi en aquest terreny per mi ajudarà a que no seguim del tot pessimistes, perquè si algú es pensa que confinant-se
en un d'aquests clústers on sent molt fort amb el seu, però que no té incidència amb la resta de la marxa de l'economia, on es pot sentir molt bé en si mateix, però a mi em generaria bastant pessimisme veure que passa el temps i no aconsegueixo canviar el món. Al fin i al cap, si l'economia no serveix per a canviar el món, per millorar el benestar de la gent, ja me diràs per què serveix l'economia. Gràcies, en tot cas, als dos. Moltes gràcies, professor López Casasnovas. Gràcies, Xavier Cussó. Gràcies, Bernat Lleixà. I ara donaria la paraula al Bernat Sellarès perquè pugui fer la cluenda de l'acte. Endavant, Bernat. Molt bé, gràcies, Paris. Gràcies a tots vosaltres, els que heu fet possible aquest webinar, donades les dificultats manifestes que hem tingut. Deixeu-me excusar l'Arcadi Oliveres, que havia d'intervenir, però també ha tingut problemes tècnics, i també el senyor Rigol, el patró de la Fundació Joan Maragall, que també ha tingut problemes tècnics i, per tant, no ens podrà dirigir les paraules que volia. En tot cas, espero que aquestes dificultats les puguem entendre com una al·legoria del que esperem que passi amb aquesta pandèmia. Fixin-se, això havia de ser retransmès per YouTube i vist des d'una posició, els espectadors, llunyana a nosaltres. I, en canvi, hem acabat tots dins d'un mateix webinar. Per tant, espero que això sigui símbol d'aquesta esperança de comunió que també busca el Papa, que en temps de dificultat ens puguem ajudar més uns als altres. Per tant, en aquest sentit, Economia Francesco, per als qui vulgueu seguir-ho, aquest pròxim del 19 al 21 de novembre hi haurà gran part d'aquest esdeveniment retransmès per YouTube. I, per tant, totes aquelles persones interessades en poder participar es poden dirigir a mi o al comitè central del que és l'Economia Francesco, perquè no deixa de ser un moviment obert i que, per tant, volem que arribi com més lluny millor. Per tant, qualsevol cosa a disposar. Per tant, un altre cop, disculpar-nos per aquests problemes tècnics, que sempre són coses que passen en aquest món tecnològic que vivim. Agrair novament als ponents, als nostres estudiants que han participat, en Paris Grau també, i també a totes les associacions que han fet possible aquest webinar d'avui. Per tant, agrair-los la disposició i a reveure fins ben aviat. Gràcies.